Comencem el tema 5. En aquest tema parlarem dels elements del grup 14. El grup 14 conté els elements carboni, silici, germani, estany i plom. Tots aquests elements tenen en comú que formen compostos completament saturats, de tal manera que mantenen una configuració d'octet complet. Un enllaç, dos enllaços, tres enllaços, quatre enllaços al voltant del corresponent àtom implica, com vosaltres veieu aquí, una configuració estable químicament. Primer parlarem dels seus aspectes generals, a què és degut a aquesta gran estabilitat i quins són els factors electrònics i termodinàmics que ens poden explicar a la seva reactivitat. Després parlarem de la síntesi i estructures dels compostos més importants d'aquest grup. Parlarem també de la reactivitat dels compostos de silici, les silicones i l'estructura de reactivitat d'alguns compostos de germani, estany i plom. En acabar aquest tema, vosaltres hauríeu de ser capaços de dissenyar síntesis de compostos del grup i, a més, esbrinar en principi quines serien les seves propietats principals. Reconèixer quines són les estructures més importants, la reactivitat dels derivats organolur i organhidrur, que veurem que s'assembla molt a la dels compostos del grup 13, i per últim hauríeu de saber parlar de la síntesi i estructures i propietats de les silicones. Com a aspectes generals d'aquest grup, el que podem veure és que la diferència d'electronegativitat és només de 0,6 unitats. I el fet que hi hagi una absència d'orbitals buits de baixa energia, els orbitals d són molt poc accessibles en general en els elements més lleugers, fa que no actuen com uns bons àcids alèlics. A més, no posseeixen, com us podeu imaginar, parells no compartits, amb la qual tampoc poden actuar com a base. Molts compostos són estables a l'aigua i a l'aire, exclusivament per motius estereoquímics. El fet que hi hagi al voltant de qualsevol d'aquests elements quatre enllaços fan molt difícil que tant a l'aigua com a l'oxigen ataquin a l'àtom central. I en segon lloc, heu de recordar de la part anterior que la seva diferència d'electronegativitat entre el carboni i el metall és molt baixa. No formen en cap cas compostos deficients en electrons. Hi ha suficients electrons per satisfer l'octet. Els compostos més importants d'aquest grup són els compostos organometàl·lics de silici, sobretot els compostos en els que hi ha enllaços silici-oxigen-silici anomenats silicones. Els compostos d'estany també tenen aplicacions importants, ja que molts d'ells s'utilitzen per estabilitzar plàstics. I durant els últims 50 anys, l'ús del tetraetilplom en la formulació de la formulació de les benzines com a antidetonant ha sigut molt important. Anem a veure com es sintetitzen els compostos del grup 14. Tots ells s'obtenen per reacció, com veieu vosaltres aquí, de metàtesi entre l'halur del corresponent element i un derivat de liti o un derivat de magnesi. Depenent de l'estequiometria es poden obtenir diversos compostos. En un excés del corresponent litiat o magnesiat, el producte obtingut sempre és el tetraalquil. Pel cas del plom, hi ha una reacció en la qual no s'utilitzen, en principi, com veieu vosaltres aquí, compostos organometàl·lics, o sigui, és una reacció de metàtesi, però l'anió en aquest cas és el grup acetat, i que fixeu-vos que estranyament un halur d'alquil magnesi, en lloc d'atacar el grup acetat, ataca el plom i elimina acetats, de tal manera que es pot permetre obtenir aquest compost. Això indica la gran estabilitat d'aquest tetraquil compost en el cas del plom, ja que aquesta reacció es du a terme. Hem de veure que, a més, en el cas dels elements més pesats, existeix també a l'estat d'oxidació 2. En cap cas, a partir de les sals d'oxidació 2, per reacció amb els magnesiats, s'obtenen els dialquil o diadil compostos, ja que aquests automàticament dismuten per donar plom metàl·lic i el corresponent compost de valència 4.
Torno a repetir que tots ells són compostos estables en aire i en aigua. Altra manera d'obtenir compostos d'aquest grup és, com vosaltres veieu aquí, la reacció d'una olefina amb els corresponents hidrurs. Aquests hidrurs es poden obtenir a partir dels haloderivats del plom, de silici o de germani, amb hidrur de sodi o hidrur de liti. La reacció d'hidrometalació transcorreix de la mateixa manera que en el cas dels derivats de bor i halògen. Les estructures d'aquests elements són força variades i totes elles s'assemblen molt als compostos de carboni. A més d'existir, com veieu vosaltres aquí, compostos anàlegs als hidrocarburs saturats, també tenim presents que pels més lleugers poden existir també dobles enllaços metall-metall, sobretot pel silici i pel germani, que només existeixen en el cas d'utilitzar substituents, en aquest cas és el mesetilè, sobre el silici, que impedeixen en principi la dimerització d'aquests compostos. Fixeu-vos també, per exemple, que en el cas de l'estany, aquest és un derivat idèntic al derivat del ciclohexà, formant, com veieu vosaltres, una estructura de tipus cadira anàloga al C6H6. Altres estructures importants són aquelles derivades, per exemple, de polímers, en les quals tenim, per exemple, silici, carboni, silici, etc., o silici, oxigen, silici, etc. Aquests compostos, es poden obtenir molt fàcilment en el laboratori, donen lloc a diversos sistemes útils en la indústria. Aquests primers s'utilitzen per fabricar les fibres de carboni i aquests segons, en els que hi ha, com veieu vosaltres aquí, pont silici-oxigen, són les anomenades silicona. Tots aquests compostos que hem vist en aquesta transparència corresponen, com veieu vosaltres, a compostos amb nombres de coordinació 3 i 4, ja presents en la química del carbònic. Ara bé, els compostos més pesats d'aquest grup, degut a la presència d'aquests orbitals buits, quan hi ha substituents titons, poden augmentar la seva esfera de coordinació. I l'estany, per exemple, forma compostos estables, com veieu vosaltres aquí, de tipus bipiràmide trigonal. O bé, per exemple, en el cas del fluor, degut a la gran preferència que té el fluor de formar cadenes, compostos bipiràmide trigonal però amb estructura cadenada. En el cas del plom, fins i tot trobem compostos, com vosaltres veieu aquí, d'estructura octaèdrica. Les tendències dintre d'aquest grup són, en principi, petites, però és clar que a mesura que nosaltres anem baixant dintre del grup, l'energia d'enllaç metall-carboni va disminuint, com vosaltres veieu. Mentre que la distància element carboni va augmentant. Com veieu, la diferència d'electronegativitat entre el carboni i el plom és relativament petita en tot el grup. Siguent la petita excepció, la gran electronegativitat del germani enfront, com veieu, del silici. Quan he dit gran, vol dir més gran que la del silici. La reactivitat d'aquests compostos és molt petita, però malgrat tot, per exemple, enfront del clor o halogenats, és possible obtenir una sèrie de compostos. Anem a veure quina diferència els elements més lleugers dels elements més pesats. Per exemple, els compostos de carboni, en reacció amb el clor, com sabeu vosaltres, s'obté clorur d'hidrogen com a producte d'aquesta reacció i, evidentment, derivats clorats. A mesura que va avançar la reacció, degut a la presència de radicals clor, va apareixent cada vegada compostos més substituïts i variats. En el cas del silici passa estrictament el mateix que en el cas del carboni. La reacció amb el clor només té lloc en la cadena carbonada. Ara bé, amb els elements més metàl·lics, com el germani, l'estany i el plom, la reacció amb l'halogen transcorre directament per trencament d'un dels enllaços carboni-germani o carboni-estany o carboni-plom, sent cada vegada més fàcil obtenir els compostos més substituïts per halogen. Els derivats monhalogenats del grup 14 tenen una reactivitat molt particular. Aquests compostos es poden preparar senzillament, ja ho veurem després, per reacció del tetraclor de silici amb 3 mols, per exemple, de litiats o magnesians, es poden fer reaccionar, per exemple, amb donadors d'hidrur, per donar el corresponent hidrur de silici, es poden reduir
amb liti, sodi o potassi per donar el corresponent anió. Recordeu vosaltres que aquest tipus de reacció és molt comuna. Un dels electrons que hi ha sobre el liti s'utilitza per reduir l'àtom halogenat, donant clorur, i l'altre electron d'un altre liti és capaç, en principi, de reduir l'enllaç clorur-silici, per donar, com veieu vosaltres aquí, el corresponent siliciur, en el qual hi ha un electró del silici original i un altre electró del no liti, formant-se, com vosaltres veieu aquí, la sal del corresponent liti, i es perd en aquesta reacció clorur de liti. Només un liti, la formació del radical que hem vist nosaltres abans, implica la formació, com vosaltres veieu, d'un enllaç silici-silici. En el moment que es forma el radical sobre el silici, aquest és inestable i dimeritza fàcilment. A més, com vosaltres podeu veure aquí, la reacció d'un derivat amb enllaç silici-silici amb 2 mols de liti ens permet reduir aquest enllaç. És una reacció molt comuna en tots els compostos organometàl·lics per donar a terme el corresponent silici. D'acord? Com abans, dels 2 electrons que hi ha sobre l'electró que hi ha sobre cada liti, un s'utilitza per reduir un fragment i l'altre s'utilitza per reduir el segon fragment. Possiblement la reacció més important que veurem en aquest tema és la reacció d'hidròlisi d'aquests derivats halogenats. Aquests derivats halogenats es comporten com si fossin clorurs de carboni, o sigui, amb aigua senzillament donen el corresponent alcohol, com vosaltres veieu aquí. Però aquests alcohols automàticament es deshidraten per donar els equivalents dels èters dels compostos de carboni, com vosaltres veieu aquí. Ara bé, aquests compostos, en lloc de dir-los sililèter, per motius que veurem d'aquí un moment, se li diuen silicones. Suposo que esteu molt familiaritzats amb les silicones, exemples, sellant de silicona, lubricants de silicona, elastòmers de silicona, o per exemple fàrmacs en els quals s'utilitzen derivats de silicona, com per exemple l'Arorret, que s'utilitza per disminuir les flatulències, o per exemple implants. Com s'obtenen les silicones? La reacció model és la que hem vist a l'apartat anterior. Un derivat halogenat de silici es fa reaccionar amb aigua, desprenent clorur d'hidrogen. Aquestes reaccions normalment es fan amb un dissolvent molt volàtil, com pot ser l'èter, i l'alcohol corresponent que veieu vosaltres aquí, l'hidroxo derivat, automàticament deshidraten 2 molècules d'aquestes per donar, com veieu vosaltres, el dímer silici-oxigen-silici. Aquesta reacció, evidentment, no té massa sentit perquè només s'obté, com veieu vosaltres, un dímer. Ara bé, si fem reaccionar, com vosaltres veieu aquí, el dicloro dimetilsilà amb aigua, fixeu-vos que, al igual que en el cas anterior, es forma la substitució de cadascun dels clors per un OH. La deshidratació d'aquest compost dona, com vosaltres veieu, el corresponent polímer silici-oxigen-silici, amb els 2 metils penjants de cada silici. El fet és que aquesta reacció amb els dicloroderivats és el contrari de la reacció que té lloc amb els àtoms de carboni. En els àtoms de carboni, quan nosaltres tenim 2 hidroxos situats sobre un àtom de carboni, aquests deshidraten per donar la corresponent cetona. D'acord? Es forma l'hemiacetal deshidrata per donar la cetona, com vosaltres veieu aquí. Mentre que en el cas del silici, la deshidratació forma un polímer, cosa que no observem mai en l'àtom de carboni. El fet és que quan es va fer per primer cop aquesta reacció, es va pensar que s'obtenien els derivats cetònics, amb un silici col·locat aquí. D'aquí que, en lloc de dir-los sililèters, que seria el nom correcte, es van dir silicones, en la terminació ona, pensant que seria una cetona, cosa que no és el cas d'aquestes estructures. Les estructures de les silicones s'assemblen molt a les estructures dels silicats. Mentre que en els silicats, com vosaltres veieu aquí, en general, silicats, per exemple, lineals, són estructures que contenen silici, oxigen, silici, etc., com vosaltres veieu aquí, i oxígens terminals, que serien aquests oxígens que nosaltres veiem aquí, donant, per exemple, per cada estructura d'aquestes, cada fragment d'aquesta estructura té una càrrega negativa i una càrrega negativa. O sigui, fixeu-vos que en aquest cas tindríem en aquest petit fragment 2 càrregues, 2, 4, 6, 8, 10, 12 càrregues negatives. Les silicones, que estructuralment són idèntiques, en lloc de tenir aquests oxígens penjant de l'estructura, tenen grups metil. Això vol dir que l'estructura és neutra.
Industrialment, les silicones s'obtenen a partir del diclorodimetilsilà. Aquest es prepara, segons la síntesi de Rochow-Müller, a partir d'un aliatge silici-coure, el qual, per síntesi directa, com vosaltres veieu aquí, s'obtenen una sèrie de productes: el diclorodimetilsilà, el clorotrimetilsilà i el triclorometilsilà. Es sospita que la reacció té lloc degut a que aquest aliatge forma l'estructura a la superfície silicis negatius, ja que el silici és més electronegatiu que el coure, de tal manera que aquesta càrrega negativa és capaç d'atacar el metil del clorometano i desprendre clorurs, formant, com vosaltres veieu aquí, el diclorodimetilsilà, a més dels altres compostos, per reaccions similars. Una vegada s'obtenen una vegada es fa la hidròlisi del diclorodimetilsilà, la mescla de reacció conté majoritàriament silicones de cadena llarga, com vosaltres veieu aquí, lineals, i petites quantitats, però no menyspreables, de com vosaltres veieu aquí, aquestes silicones lineals, que tenen estructures idèntiques a les dels ciclohexà. Per tal de no haver de separar aquests productes, es fa un tractament amb àcid sulfúric a alta temperatura de la mescla que nosaltres observem aquí, de tal manera que trencant aquests enllaços d'aquí i polimeritzant creuadament amb la silicona lineal, finalment s'obté, com vosaltres veieu aquí, una silicona lineal única i exclusivament. Ara bé, el grup funcional OH que queda a les puntes no sol ser utilitzat en les silicones comercials. Per tal de solventar això, es fa reaccionar amb el clorotrimetilsilà, el qual, com vosaltres veieu aquí, procedeix a reaccionar nucleofílicament el OH de la silicona amb el silici del clorotrimetilsilà desprenent clorhídric. I es formen les conegudes olis de silicona, que com vosaltres veieu aquí, els fragments terminals són els trimetilsilats. Tots aquests enllaços són extremament forts i inerts. Les silicones són molt estables tèrmica i químicament. Aquí teniu en aquesta taula la distribució dels productes obtinguts en la síntesi que hem vist abans mitjançant el mètode de Rochow-Müller. La major part del producte obtingut és la diclorodimetilsilà, utilitzat per a la formació de cadenes. El triclorometilsilà, que s'utilitza per fer cadenes ramificades, i només un 3% del clorotrimetilsilà, per fer, com vosaltres hem vist abans, les terminacions de la cadena. Entre altres productes que s'obtenen, el tetraclorosilà, clorohidrurs, etc., que s'utilitzen en química orgànica. A què és degut la gran flexibilitat, estabilitat tèrmica de les silicones? El que hem de veure és que les silicones, en l'enllaç silici-oxigen-silici, és molt fàcil que hi hagi una rotació al voltant d'aquests. Hi ha molt poc impediment estèric, amb la qual aquest enllaç pot rotar perfectament i a més es pot flexionar, com vosaltres veieu aquí a dalt i a baix. A més, la rotació al voltant de l'enllaç silici-carboni és de molt baixa energia, com veieu vosaltres aquí, només 7 kJ/mol. De tal manera que, per exemple, en una silicona normal, a mesura que nosaltres afegim energia, per exemple escalfant, aquesta energia s'utilitza per plegar la silicona i rotar els enllaços que estan al voltant del silici. O sigui, actua com un reservori d'energia, sense haver realment una modificació dels enllaços, que ja senzillament els enllaços es pleguen i es despleguen i a més roten. Això fa que la silicona, en un rang gran de temperatures, pugui absorbir energia i mantenir les interaccions entre cadenes relativament constants. Això s'observa en el fet que la viscositat de la silicona varia molt poc amb la temperatura. Mentre que a baixa temperatura les interaccions són de Van der Waals, a mesura que la silicona va absorbint energia i es va separant les cadenes, comencen a aparèixer interaccions dipol-dipol entre cadenes contigües, compensant, en principi, la pèrdua, dels enllaços dipol-dipol. Les silicones també s'utilitzen en la fabricació de reines. Una reina no és més que un sistema polimèric tridimensional. Bàsicament, el que es fa, com vosaltres veieu aquí, és una reacció entre el diclorodimetilsilà i una petita proporció del triclorometilsilà,
El triclorometilsilà, en hidratar-se, com vosaltres veieu aquí, forma 3 cadenes enganxades a elles. I les altres cadenes aquestes, si hem posat excés del triclorometilsilà, són polímers similars a les silicones que hem vist abans. Per terminar les cadenes anteriors s'afegeix clorur de trimetilsilà. Pel cas dels elastòmers, utilitzats per fabricar, per exemple, guants de silicona, etc., el procediment és una mica diferent. Hi ha 2 procediments bàsics en l'obtenció d'això. Silicones en les quals, de tant en tant, un dels monòmers utilitzats, com veieu vosaltres aquí, conté un doble enllaç carboni-carboni sobre el silici, i a les cadenes de silicona que contenen hidrur de silici. En fer reaccionar totes dues cadenes, com vosaltres veieu aquí, al igual que si fos un hidrur de bor, es forma, com veieu vosaltres aquí, la hidrosililació del doble enllaç, ajuntant, en aquest cas, les dues cadenes. L'altra manera d'obtenir-lo, que se sol utilitzar a nivell industrial, és la reacció d'un oli de silicona amb la DBPO, el dibenzoil peròxid, que vosaltres teniu aquí. Això és comercial i es ven, per exemple, a les botigues en les quals venen productes per fabricar mollos de silicona. Què es fa? El dibenzoil peròxid, que és un radical, l'únic que fa és arrencar un hidrogen radicalàriament d'una de les cadenes de silicona. En formar-se aquest radical i trobar-se amb un altre radical d'una altra cadena, dimeritza per donar la mateixa reacció que hem trobat abans. Aquestes cadenes, tenint en compte la rigidesa de la cadena de silici, es veuen compensades per l'aparició de l'enllaç carboni-carboni, otorgant cert caràcter elastomèric. Bé, deixant de banda que els compostos de silicona són més importants, passem a veure el segon en importància. Quan es fan reaccionar els diclorodialquilsilans amb un reductor, ja sigui sodi o potassi, o una mescla de tots dos, s'obté, com veieu vosaltres, aquesta espècie química, anàloga a un carbè de carboni. En aquest cas, què ha passat? Nosaltres tenim en aquest cas, com veieu vosaltres, 2 enllaços clor-silici. El sodi el que fa és reduir cadascun dels enllaços per formar clorurs i finalment l'espècie que es forma és una espècie que conté 2 radicals, que hem apuntat en aquest cas amb unes cometes per indicar que és molt inestable. Llavors, si els grups funcionals R són molt voluminosos, obtindríem, per dimerització d'aquest doble radical, el doble enllaç silici-silici que hem vist en una transparència anterior. Però quan els grups funcionals són petits, alquils o etils o fenils fins i tot, resulta que la tendència és gairebé com la química orgànica, a formar o bé cadenes allargades, silici-silici, idèntiques als hidrocarburs, o com vosaltres observeu aquí, anells, que normalment els més estables són, com ja sabeu de química orgànica, els anells de sil, sobretot els de cis i també els de C. Aquests productes d'aquí es poden escalfar, aquestes cadenes silici-silici. I fixeu-vos que el producte obtingut és un producte en el qual és un polímer de silici-carboni-silici, per reorganització, per fer-la, diguem, homolítica d'alguns d'aquests metils, al final acaba sent com vosaltres veieu aquí. Molt probablement per un mecanisme, en principi, d'alfa-eliminació, que no hem comentat en aquest curs. O sigui, no és tan fàcil obtenir l'alfa-eliminació, fixeu-vos que les temperatures són molt altes, però és possible que hi hagi una alfa-eliminació, perquè d'aquesta manera expliquem la presència d'aquest hidrogen sobre aquest silici d'aquí. En escalfar a una temperatura, ja veieu vosaltres, molt més bèstia, es desprèn hidrogen i metà i el producte obtingut és una cadena que conté únicament el silici i el carboni que estaven presents en aquest grup, anomenat carbur de silici. Aquestes fibres ceràmiques s'utilitzen per fabricar aparells d'alta resistència. Una característica important d'aquest grup és que a mesura que baixem dintre del grup, el germani assoleix una electronegativitat més gran que el corresponent silici. De tal manera que els productes de germani tenen una reactivitat una mica particular que comentarem.
Així que, si mentre nosaltres fem, per exemple, la reacció d'un hidrur de silici amb un alquil liti, en lloc de comportar-se aquest hidrogen com un protó i donar l'alcà, resulta que fixeu-vos que la reacció té lloc com si fos una reacció de metàtesi. O sigui, aquest hidrogen se'n va com si fos un clorur per formar l'hidrur de liti i el grup R ataca el silici. És una reacció que no trobarem en cap altre cas de la química organometàl·lica dels grups que hem vist fins ara, 1, 2 i 3. Ara bé, en el cas del germani, i sobretot ja sabeu vosaltres que degut a la contracció de l'antànida, dels orbitals D, és per això que podem explicar l'electronegativitat del germani més gran que la del silici. Resulta que els compostos d'hidrur de germani, depenent del seu substituent, poden actuar com hidrurs o com a protons. Per exemple, amb grups funcionals electroatraients, com per exemple el fenil o per exemple el triclorur d'hidrur germani, el hidrogen es comporta com un protó. Per tant, fixeu-vos que la reacció és la contrària del cas anterior. O sigui, a l'anió arrenca el protó per donar l'alcà i es forma el derivat de germanur de liti. En canvi, si en lloc de fenil el substituïm per metils, en aquest mateix producte d'aquí, el hidrur es comporta com H- igual que en el cas anterior, donant exactament la mateixa reacció que en el cas anterior. Els compostos d'estany són molt estables, al igual que els anteriors, en aire i en aigua. Però ara bé, quan els escalfem, fixeu-vos per exemple amb halogen, és possible, com hem vist en la transferència de reactivitat genèrica, trencar enllaços metall-estany. Fixeu-vos que en aquest cas es forma bromur de metil i el derivat de bromur de trimetil-estany. Per exemple, aquest producte d'aquí, si el féssim reaccionar, per exemple, amb hidrur de liti, ens donaria, per exemple, el metil hidrur estany. Aquesta reacció ja l'hem vist abans. Si es fa reaccionar aquest producte amb més brom, es trenca un altre enllaç carboni-estany per formar el dibromur de dimetilestany. També és possible, amb àcids forts, concentracions elevades, trencar aquest enllaç, hidrolitzar-lo, per donar, com vosaltres ho veieu aquí, a l'alcà i el corresponent a l'U. Aquests compostos, com veieu vosaltres aquí, són utilitzats en diversos objectes. En principal és com a estabilitzadors del PVC. Aquests compostos d'aquí el que fan és absorbir la llum i trencar-se. I absorbint la llum el que fan és en principi estabilitzar el plàstic, ja que el plàstic sol, sense aquest estabilitzador, quan arribés a absorbir una llum es formaria un protó i finalment el plàstic es tornaria fràgil i es trencaria. I mesclar-lo, el plàstic, amb aquests derivats d'aquí, preferentment el fotó arrenca el clos i tal i estabilitza el corresponent plàstic. Degut també a la gran toxicitat dels compostos d'estany, s'utilitzen com a biocides, fungicides, etc. I additius de pintura, aquesta que ha d'anar a les parets, però que no volem que hi hagi en principi fongs, i desinfectants. A mesura que baixem dintre del grup, cada vegada és més possible que augmenti la coordinació del metall corresponent, ja que aquest és cada vegada més gran. I com hem comentat abans, en el cas del fluor, que tenen una gran tendència a formar, com veieu vosaltres aquí, ponts, per exemple, el fluor de trimetilestany té, com vosaltres veieu aquí, una estructura de bipiramida trigonal, en la qual un dels fluorurs originals està fent pont amb un altre estany i l'altre fluorur axial prové d'un altre fragment de trifluorur d'estany. En el cas dels clorurs, fixeu-vos que es forma un producte en el qual no deixa de ser un octaedre que comparteix, com veieu vosaltres aquí, les cares amb l'aresta amb un altre octaedre. I en el cas del fluorur de metilestany, com vosaltres veieu aquí, el difluorur de metilestany, l'estructura és una estructura en capes en les quals es formen capes amb ponts fluorurs, formant quadrats. En general, tant per l'estany com el plom, la reactivitat genèrica és aquesta que pintem aquí. Molts compostos de silici també fan una reacció, i germani fan unes reaccions similars a aquestes d'aquí, excepte la formació, en el cas del silici i germani, de compostos d'estructura bipiramida trigonal. Però, per exemple, el cloro trialquilestany
podem fer reaccionar, per exemple, amb un hidrat de liti, una reacció de metàtesi, per donar, com vosaltres veieu aquí, un tetraalquil-estany amb una R diferent, d'acord? Silici i germani farien la mateixa reacció, i plom també. Amb un donador d'hidrurs obtindríem molt hidrur, tots els elements del grup farien la mateixa reacció. Com hem vist, amb alcohols, etc., és possible fer la hidròlisi. Això, penseu que tot el grup ho farà igual, i en el cas del bor i l'alumini vam veure que estrictament la reacció era idèntica. Hidratant, s'obtenen els corresponents grups hidroxo, que tant en el grup del plom, en el plom, estany, germani i tal, donen la corresponent silicona, que ja hem vist abans. Amb amidurs es dona la substitució del clorur per donar amidurs d'estany, de plom, de silici, de germani també. Per reducció ja hem vist abans la reacció, es formen enllaços metall-metall. I per últim, també amb anions de carbonil metall es poden donar, com vosaltres veieu aquí, la reducció d'aquest enllaç i la formació d'un enllaç metall-estany. Aquest tipus de reacció les veurem amb els metalls de transició. Els hidrurs d'estany són utilitzats sintèticament en química orgànica, ja que tenen una gran selectivitat i són molt fàcils de manipular. La reactivitat bàsica, com vosaltres veieu aquí, és la de qualsevol hidrur. Per exemple, si un hidrur el fem reaccionar amb un àcid, es desprèn hidrogen i s'obté el derivat clorat perfectament. La reacció, per exemple, la reacció dels clorurs d'alquil-estany amb hidrur, tal com hem vist a la transparència anterior, és la que ens permet obtenir l'hidrur. Amb un àcid feble, com l'àcid acètic, fixeu-vos que en lloc de tenir el clorur, tindrem el corresponent acetat, el corresponent estany, amb enllaç covalent i estable. Els hidrurs poden reaccionar, com veieu vosaltres aquí, amb triples enllaços i dobles enllaços per donar hidroestaminacions. En el cas dels etilens, si tinguéssim dos hidrurs, podríem fer una segona reacció. Els compostos de plom, ja per acabar, són compostos molt estables en aigua i són molt tòxics. Penseu vosaltres que durant els últims 50 anys d'un 3 a un 6% de la benzina consumida contenia tetraetilplom com antidetonant. El fet és que quan la compressió del motor d'explosió assoleix una certa temperatura i pressió, el tetraetilplom es trenca en radicals. I aquests radicals el que fan és, en principi, impedir que la benzina exploti abans que la guspira ensegui la mescla completa. Aquest número de 0,1% és incorrecte. L'altra cosa que hem de recordar és que els derivats de plom poden tenir coordinacions molt elevades. Fixeu-vos aquesta d'aquí, coordinació 8.